Hi ha un factor que és el que aglutina tota la resta de factors per a mi, i és que ens hem criat en una societat on has de ser el millor. Per a tenir èxit has de ser el millor. I aleshores això vol dir que has de competir ferotgement per a ser el millor en tot. Bàsicament és això. Aquestes expectatives s'han convertit de ser familiars, socials, d'estudiants, etc., en ser una expectativa autoimposada. Això vol dir que s'ha traspassat la necessitat d'una societat molt competitiva, d'una família que valora els èxits pel que estàs fent davant de la resta de la gent perquè ets el millor, m'ho crec i aleshores sóc jo mateixa que tinc unes expectatives autoimposades magnificades. Aleshores, com podem fer? Perquè això crea una pressió absoluta en tot el que fem. Com podem fer? Doncs hi ha una cosa molt important i és saber com sóc jo. En el sentit de en què sóc bo, com sóc bo, en què sóc millor persona, com sóc millor persona. És a dir, conèixer-se. És la base. Per a conèixer ens hem d'aturar i hem de respirar. Quan tenim pressió, hem de respirar. Quan ens aturem i respirem, el que estem fent és que tot allò que està aquí, que m'excita tant, és com l'aigua amb purpurina, no? Que la barreges i la purpurina comença a donar voltes i embruta tota l'aigua. Doncs quan respirem i ens calmem, el que estem fent és deixar que tot allò que ens embruta la ment i el cos i el cor baixi com la purpurina. I aleshores l'aigua es torna clara una altra vegada i podem veure millor. I aleshores, en aquest moment, ens adonem de com som. Perquè nosaltres no vivim aïllats. Nosaltres vivim en societat. La competitivitat en societat l'únic que està fent és crear un individualisme absurd. Les relacions Ubuntu el que fomenten és que siguem nosaltres mateixos, que siguem les persones que som, per això ens hem de conèixer, és a dir, respirar i intentar esbrinar com som i qui som des del nostre centre, des de la nostra individualitat, des de la nostra diversitat en el món, per a partir d'aquí entrar en relació amb les altres persones i crear un equip d'humanitat, però no tribal, només del meu grupet, sinó en conjunt, perquè vivint en el mateix lloc, estem aquí, a la Terra, vivint i estem hiperconnectats. Això són les relacions Ubuntu i el que fomenten. És a dir, començar a ser més empàtics, començar a donar a entendre que vivim en contacte permanent i que com a persones no som persones si no entrem en relació. És a dir, necessitem de l'altre per a ser persones. Si no, el que som és una fita, com una màquina, i a por ello, no? Això ho hem d'oblidar. El narcisisme aquesta social que actualment impera, gràcies per la competitivitat malsana, això s'ha d'acabar. Hem de ser més empàtics a nivell social. És el que jo crec. Jo el que he observat és que des de ben petits els nens i les nenes, quan van a classe, ja comencen a desitjar tota la millor roba, totes les millors joguines,
totes les coses millors per a demostrar als altres que són persones. Però és que no és així, perquè ja estàs competint a veure qui té més diners per a comprar quines marques, qui té uns pares que tenen més èxit perquè tenen més diners, perquè són els millors i poden anar de viatge. Competitivitat, competitivitat, competitivitat. En comptes de ser més solidaris i més compassius amb les altres persones que ens envolten. L'assetjament que n'hi ha als col·legis, tant entre les nenes i els nens, com també vers els professors, des dels pares mateixos, que són els que estan educant. És una manera de viure i conviure que no és sana, perquè no ens estem mirant com a persones i no ens estem mirant des de l'amor, des del nostre centre, perquè de fet tots som amor, tots som una unitat, des de la nostra diversitat. Això s'ha oblidat des de ben petits i ho hem de recuperar. I ho hem de recuperar amb l'exemple. Sí? La pressió estudiantil ve de fora nostre, sí? Ve de fer per als de fora. Així que, primer, el fer el decideixo jo des del meu ser. El que us deia abans, primer de tot, coneixes personalment, des del centre vostre, què som, qui som, com som, què ens fa feliços de debò, internament. Deixem les pressions externes, són dels altres. Són dels altres. Ens hem d'educar en no caure en les provocacions de les altes expectatives de la societat per a ser millor consumint, comparant-nos amb els altres. Ser millor en això, guanyar més diners, treure una carrera o 3, amb menys temps, amb més notes. Què ens fa feliços? I aleshores el que ens fa feliços posar-ho al servei de la humanitat, de la resta de persones. La pressió ve de fora, les crítiques són de fora. Només jo decideixo amb la meva actitud si entren o no entren en mi. Si em fa mal, millor deixar-les fora, no? Que no m'arribin. Respireu. Aleshores, quan deixem de a banda totes aquestes pressions, la purpurina baixa i veig millor, l'aigua està més clara. Jo crec que sí que es pot. Us animo a fer-ho.